I aquestes són imatges d'ahir a la tarda del mural de la sobrecàrrega que l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa penja a la façana de l'Ajuntament. Un grup d'ultradreta espanyolista que s'autonomena Associació Unión de Brigades va penjar aquest dimecres un vídeo a les xarxes socials en què es veu dues persones embrutar amb esprai al mural, que en aquesta ocasió era una reproducció del grafit sobre el rei emèrit espanyol de l'artista Roc Blackblock, esborrat per l'Ajuntament de Barcelona.